Referent ofensiu del Rubí, Ernest Forgas és l'home gol d'un equip que aspira a disputar la promoció d'ascens a segona B i que, tot i la marxa de Martí Cifuentes, aposta per una línia continuista amb Julià Garcia per no allunyar-se del somni del canvi de categoria. Realment que nosaltres portem una trajectòria molt bona, portem un any, estem treballant molt bé i jo crec que si seguim així podrem estar a dalt. L'objectiu principal era fer 45 punts, a l'equip que no baixés, i llavors tot el que sigui està intentant el més alt possible i l'equip està fent un gran any i ara poder estar a dalt lluitant entre els millors i tot és una gran satisfacció. Forgas arribava aquest estiu al Rubí procedent de la Pobla de Mafumet, on una fractura a la tíbia li va frustrar el seu debut a segona amb el Nàstic. Amb ADN Barça, fet a la Masia, on va estar durant 7 temporades, el currículum futbolístic d'Ernest Forgas és molt ampli, tot i només tenir 20 anys. He estat 7 anys al Barça, 2 anys després vaig anar al Cornellà, vaig estar 2 anys més al Javac, després vaig anar un any a l'Hospitalet i 2 anys al Nàstic i ara estic aquí. M'agrada molt el joc aeri, crec que fa l'àrea tècnicament bé i dintre l'àrea intento fer el màxim gols. La seva faceta golejadora l'ha arribat a situar com a Pichichi de tercera aquesta temporada. Ara és el segon màxim golejador de la categoria, per darrere de Manel Sala.